Hola a tothom, avui vinc a parlar-vos amb sinceritat perquè tinc tota aquesta pila de llibres per llegir perquè no dóna temps a la vida, perquè tinc més hobbies a part d'això i no sempre ve de gust. El primer és aquest, Els nens són els reis, de Delfín de Vigan, que vaig començar una lectura conjunta del desembre organitzada per la Magda Minguet i no he tingut temps, final de trimestre, caos, drama. Després, tinc com 1 o 2 setmanes per llegir-me Les bicicletes són per al verano, no passa res, ho farem. I un llibre sobre llengua, d'una manera així més simpàtica, una llengua muy larga, que tracta sobre el castellà, ja veiem aquí com està Cervantes, segur que està interessant. Després, un amic invisible em va regalar Todo esto te daré, de Dolores Redondo, i també l'he de començar, però ja veieu, 3 dimensions, molt gros. I drama pur i dur, m'han regalat aquí un llibre que es diu Brillo i brilla. Estic convençut que aquest m'agradarà molt perquè té pinta de drama pur i dur quan m'he llegit la part de darrere, és el que m'agrada, el que m'alimenta, el que em dóna vida. Bé, després, dolça introducció al caos, també pendent des de l'estiu, quin desastre de persona. Juntem també Caperucita en Manhattan, que m'han dit que està molt bé, és una reinterpretació moderna del conte, així que m'interessa moltíssim. I passem ja a Jo, que no he conegut mai els homes, recomanat per la iaia, me l'he de llegir sí o sí, obligatori. I per últim, sobre gènere, sexisme i tal, Som dones, lingüistes,